Lluc, capítol 5, versets 1 a l'11. En una ocasió, Jesús es trobava vora el llac de Genesaret i la gent s'apinyava al seu voltant per escoltar la paraula de Déu. Pujà en una de les barques, que era de Simó. Li demanà que l'apartés una mica de terra. S'assegué i instruïa la gent de la barca estant. Quan acabava de parlar, digué a Simó: «Tira llac endins i caleu les xarxes per pescar». Simó li respongué: «Mestre, ens hi hem escarrassat tota la nit i no hem agafat res, però, d'acord amb la teva paraula, calaré les xarxes per pescar». Ho feren així i van arreplegar una quantitat tan gran de peix que les xarxes se'ls esquinçaven. Llavors van fer senyal als companys de l'altra barca que vinguessin a ajudar-los. Ells hi anaren i ompliren tant les dues barques que quasi s'enfonsaven. Simó Pere, en veure-ho, es llançà als genolls de Jesús, dient: «Aparta't de mi, Senyor, que sóc un pecador». Veient una pesca com aquella, ell i tots els qui anaven amb ell quedaren plens d'estupor. I igualment Jaume i Joan, fills de Zebedeu, que eren socis de Simó. Jesús digué a Simó: «No tinguis por, d'ara endavant seràs pescador d'homes». Ells tornaren les barques a terra, ho deixaren tot i el van seguir.